Malauradament, al Pirineu hi ha una densitat molt gran de massa forestal, no està gestionada. Tenim mentalment que el bosc és l'espai aquell amb arbres, però el bosc, tal com l'entenem tradicionalment d'arbres, no té sentit sense prats alpins, sense zones de pastura, i el que nosaltres fem és gestionar tots aquests espais. Per mi fer país és difondre, en el nostre cas, a l'estat dels boscos a tota la gent que es beneficia d'aquestes muntanyes, dels boscos d'alta muntanya. És allò d'on dia però estem talant arbres i això, no, treure arbres afavoreix i fas que els arbres del voltant del castret creixin més i puguin fixar més CO2. Nosaltres som una fundació sense ànim de lucre i gràcies a petites donacions, a l'ajuda dels socis, a subvencions que tenim, a feines pagades, ens ajuden a tirar endavant tot el nostre projecte. I hi ha gent treballant, no? Sí. Els podem veure? Sí, i tant. Els podem anar a veure. I on dormiu? Tendes de campanya. Sí, però et sents molt cuidat, Jo des d'ahir que em sento com si estigués a casa. Fent País col·labora amb Projecte Boscos. Per cada capsa venuda ens dona una donació en el projecte Boscos de Muntanya que ens ajuda a tirar endavant.